Des de l'ICOM varen demanar que enguany el Dia Internacional del Museu, que és avui, dia 8 de maig, fossin el lema Paisatges Culturals. Nosaltres des del Museu Descalçat d'Inca el que hem fet és adaptar un poc en el lema d'aquí, aleshores hem fet paisatges industrials. És vera que ha estat la primera exposició que produïm des de l'Ajuntament i hi ha una quantitat de gent que ens ha ajudat perquè sense ella no hagués estat possible. Hem fet també 3 tallers intergeneracionals i l'exposició bàsicament és de fotografies amb un recorregut, fotografies antigues i les fotografies actuals, el que ha fet el pas del temps en aquests edificis industrials. Jo no dic mentides, només arribar he dit que me pareixia que estava molt bé i els hi he dit a les comissàries també. Només la feina de recerca és una feina molt laboriosa i ingrata, però que si el material no fos bo, l'exposició no seria bona. I aquí basta pegar una uada per veure que hi ha molt de material i bo. A més, és una cosa que la gent és molt propera. No fa tant d'anys que hi havia tota aquesta quantitat d'indústries a Inca. Aquest paisatge industrial és molt proper i jo crec que agradarà molt a la gent, no només d'Inca, de la comarca, perquè hi veuran reflectits no només paisatges, sinó també sentiments. Avui és Dia Internacional dels Museus i de quina millor manera a Inca celebrarem aquesta exposició, Paisatges Industrials, que dona una uada en el passat d'un sector industrial tan important per la nostra ciutat, per la nostra illa de Mallorca també, però evidentment es poder tenir aquesta exposició avui aquí en el Museu Descalçat, a més amb tanta influència de gent que fa que quan se fan coses de qualitat la gent d'Inca respon. I veure com eren les fàbriques, com eren les façanes de les fàbriques d'Inca i com som ara. Jo crec que és una exposició a la qual hem de donar l'enhorabona a tot l'equip del Museu Descalçat, encapçalat en la nostra regidora, en Antoni Sabater, i això és el punt de partida. Esperem que hi hagi moltes més exposicions com aquesta.